Hem acabat, doncs, el recompte de vots i ha estat elegida presidenta del Parlament per 77 vots a favor, 57 vots en blanc i un vot nul, la molt honorable senyora Carme Forcadell. Molt honorable president de la Generalitat, honorables consellers i conselleres, il·lustres diputats i diputades, president Rigol, president Benach, presidenta de Gispert, president Montilla, digníssimes autoritats, senyores i senyors, una salutació als diputats i diputades, representants de partits, entitats i convidats que per limitació d'espai estan seguint l'acte des d'altres sales. Les meves primeres paraules són d'agraïment. Moltíssimes gràcies per l'honor que m'heu fet en designar-me per presidir aquest Parlament. I crec representar el sentir dels altres membres de la mesa, agraint també el seu nomenament i la confiança que ens heu fet amb aquesta elecció. Vaig néixer a Xerta, a les Terres de l'Ebre, i em sento orgullosa de la seva gent i de la seva parla. Però també em sento orgullosa de la meva ciutat, Sabadell, que m'ha acollit des dels 18 anys, una ciutat feta amb gent d'arreu que representa la diversitat i pluralitat del nostre país. No he estat mai diputada i no pensava ser-ho, igual que alguns d'altres diputats i diputades d'aquest Parlament. Però som aquí perquè les darreres eleccions van ser excepcionals i perquè hi ha hagut un canvi en la manera d'entendre i de fer política. La meva antecessora, Núria de Gispert, quan va ser escollida presidenta de la 9a legislatura, va expressar la seva satisfacció i emoció per haver estat la primera dona que va presidir aquest Parlament. Ho comparteixo. I des de la complicitat, espero que amb dues presidentes seguides comencem a canviar una situació anòmala durant massa temps. No només en l'àmbit polític, sinó en tots els àmbits de la vida quotidiana. Treballaré perquè la veu i les experiències de les dones siguin presents en els espais públics, en la mateixa proporció que les dels homes, i perquè la presència de les dones en els espais de decisió sigui una normalitat i no una excepcionalitat. M'imagino l'emoció i la responsabilitat que devia sentir Enric Prat de la Riba quan va crear la Mancomunitat, el primer intent d'autogovern d'ençà del 1714. M'imagino l'emoció que devien sentir els diputats en constituir aquest Parlament l'any 1932, després que hagués estat la ciutadella des d'on s'havia bombardejat Barcelona. I m'imagino l'emoció que devia sentir Heribert Barrera en reobrir el primer Parlament després de la dictadura. Ara també estem vivint un moment transcendental de la història de Catalunya. El poble va parlar el 27 de setembre, amb veus diferents, i aquestes veus i opinions, aquesta diversitat i pluralitat de Catalunya estan representades en aquesta cambra. I l'obligació d'aquesta mesa és facilitar que s'expressin de manera equànime i justa. I aquest serà el meu compromís. I estic segura que també el compromís dels que formem aquesta mesa. Perquè, com deia Abraham Lincoln, el compromís és el que transforma una promesa en realitat. Em comprometo a complir i a fer complir el reglament. Em comprometo a representar la institució amb tota la dignitat que pugui. I en temps de crisi i quan els nostres ciutadans pateixen privacions, hem de ser un exemple d'austeritat i de transparència. Aquest Parlament està i estarà al servei de tota la ciutadania. Parlin el que parlin, vinguin d'on vinguin, pensin el que pensin, votin el que votin. Perquè totes les lleis emanades de la seva tasca han de ser pensades per a tothom. Que la nostra acció com a diputats i diputades sigui profitosa dependrà del servei que acabem prestant a la ciutadania en general.
Siguem lleials a la ciutadania i al bé comú. Fem fora qualsevol altre interès que no sigui aquest. Donem exemple com a mostra de servei públic. Volem ser el Parlament de tots i de totes, sense exclusions. Per això proposaré que a les reunions de la mesa hi assisteixin, amb veu però sense vot, perquè la llei no ho permet, els representants dels grups parlamentaris que no tenen representació a la mesa del Parlament. En català hi ha una manera molt bonica de dir parlar, enraonar. Què vol dir parlar utilitzant el raonament? Des de la presidència de la mesa ens esforçarem perquè hi hagi el clima d'entesa i perquè no generem polèmiques estèrils. Continuarem foragitant els insults, les insinuacions malintencionades i les paraules buides d'aquest Parlament. Defensem les nostres posicions des del diàleg i expressem amb claretat i, si cal, amb contundència les nostres idees i opinions, però sempre des del respecte que ens ha caracteritzat com a poble. El diàleg és el fonament d'aquest edifici. El respecte i la discrepància són les parets i la voluntat d'entesa n'és la teulada. Sense la conjunció d'aquests tres elements, l'estructura trontolla i cau. Siguem guardians de la fortalesa d'aquest edifici i, sobretot, tinguem sempre les finestres obertes per escoltar la voluntat popular i la porta oberta per acollir les necessitats i els anhels del poble. Vull un Parlament sobirà, que aprovi lleis que ajudin els que més ho necessiten i facilitin i milloren la vida de tota la ciutadania. Lleis que ajuden a erradicar les desigualtats socials. Vull que com a diputats i diputades ens sentim orgullosos en veure que la nostra feina millora i facilita la vida de la gent, que sentin que al Parlament hi ha diputats i diputades que treballen per a ells i amb ells. Som aquí per servir al poble, perquè la política és servei a la comunitat. Eduardo Galeano, escriptor uruguaià refugiat a Catalunya, fugint de la dictadura del seu país, va escriure: La utopía está en el horizonte. Camino dos pasos. Ella se aleja dos pasos y el horizonte se corre 10 pasos más allá. Entonces, ¿para qué sirve la utopía? Para eso sirve, para caminar. Que el Parlament es converteixi en el lloc on la utopía es manifesta. Que els somnis del carrer entrin al Parlament. Que els anhels de la ciutadania trobin refugi a l'hemicicle. Diputats i diputades, estiguem a l'alçada del moment i fem present el futur en aquest procés constituent. Que el llegat legislatiu d'aquest Parlament sigui la creació d'un marc jurídic propi, que doni més llibertat i sobirania per a tota la ciutadania, en tots els àmbits. Nous paradigmes demanen un nou Parlament, noves voluntats demanen noves polítiques. No siguem esclaus del passat, siguem creadors de futur. Treballem pensant en els propers 300 anys i no en els darrers 300. Aquesta casa és la principal forjadora del futur. Portem-lo ben lluny. Amb aquesta 11a legislatura del Parlament modern, tanquem l'etapa autonòmica i enlairem un nou escenari cap al demà. Siguem conscients que protagonitzem un moment fundacional. Ara i aquí creem un abans i un després. Des d'ara mateix constituïm el Parlament, un Parlament sobirà que vol representar un poble lliure. D'un Parlament regional de competències limitades, retallades i recorregudes, a un Parlament nacional amb plenes atribucions. Aquestes són les darreres constitucions que vam tenir i ara volem recuperar-les. Volem un Parlament de tots i per a tots. Fem un país lliure, ple de ciutadans lliures, que d'una vegada per totes deixem d'emmirallar-nos en altres i puguem ser nosaltres el mirall i model a seguir. Pocs dies després del 15 d'octubre,
És d'obligat compliment recordar la figura del que va ser el primer president del Parlament modern. El 1932 i posteriorment president de la Generalitat, que va ser executat pel règim franquista amb l'ajuda del règim nazi. Estem parlant de Lluís Companys, executat fa 75 anys i que l'estat espanyol encara no ha reparat la seva memòria ni la seva causa judicial. Ell i diversos diputats d'aquest hemicicle van morir defensant la causa de la llibertat, de la democràcia i de Catalunya. La seva memòria és amb nosaltres, que no s'esvaeixi mai. Lluís Companys va succeir en la presidència de la Generalitat a Francesc Macià, el primer president que va restablir l'autogovern. El 1930, un any abans de proclamar-se la República, va escriure el pròleg a la traducció al català de la primera biografia de Mahatma Gandhi, feta per Romain Rolland. Allà hi deia: "No totes les batalles es guanyen en un dia. La força no deturarà mai, un sol instant, l'hora d'un poble que té la ferma voluntat d'alliberar-se i està disposat sempre a fer tots els sacrificis que la llibertat sovint costa. Diputats i diputades, posem-nos a caminar, encetem el procés constituent. Queda constituïda la 11a legislatura. Visca la democràcia, visca el poble sobirà, visca la República Catalana." Us convido...